és una experiència molt, molt bona, perquè vagis on vagis, això t'ho pots emportar. És com aprendre a parlar, aprendre a comunicar, que és molt important, i a part que estem tot el dia comunicant, llavors va bé. Les ha sobrepassat. Jo pensava que venia aquí, feia un debat i marxava. I no, he vingut aquí, he fet amics, he fet gent, he fet cultura i encara no marxo.